Bé, moltes gràcies a tots per haver vingut. El Sota Cavall i Rei està costant una mica més del que havia pensat. Camacho Grau no estava fi i mirat el senyor Heribert Segarà. Però per començar llegiré una poesia del Camacho Grau que diu així. Diu: digue'm, què passa? Si m'has canviat de dalt a baix, si m'has lligat de mans i peus, si m'has fet creure el teu esclau, què passa, digue'm? Passa que no sóc lliure de fer cap pas, que no puc moure'm sense el teu permís, que no sóc jo l'únic que ha canviat, passa. Passarà que faré l'imbècil, que em faré salvatge, que ja no faré res, passarà. No sé si és amor o dimoni, no sé. I què, si no ho sé? Ha passat que sense rumb, perduda anaves, que has trucat a la meva porta, que tu seràs amb mi al llarg de la nit, ha passat. Cal fer-ne comentari d'aquesta raó, d'aquesta malaltia, d'aquesta folló, d'aquesta follia, cal fer-ne anotació, perquè no hi hagi compromisos, perquè no hi hagi mals entesos, perquè tot continuï igual pel carrer, ens creuarem sense voler-nos veure més ni mai. Si és un no, res, què farem? Morir de mals d'amor farem. Gràcies, i enganxo les meves poesies. La primera es diu Fot-li! Quan se t'esquinci el sistema nerviós i tot et tremoli per l'ansietat lila i tot cau pel profund pou, encara pots sentir els ossos de la cara, el fred acollidor de les rajoles. Es veu que venen curves. De ple, m'esteu partint la destral cantant d'aquesta manera que sembla que s'acabi el foc de l'aire. Udòla, ja no hi ha aire. Ara és sulfur i calç viva. La histèria dels llumins encomanant-se al sant Cristo gros de la matèria. Udola, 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 udola i estripa la boira de la ràbia. Sigues l'atzavara resseca, el terròs, la pedra, i espera, travessa els àcids del desert d'hivern, sobreviu dins una esquerda, ja pots mirar, a nit, s'ha tornat nit, com sempre. Niu de sòpsies, això són les mosques oculars, cosetes que veiem a vegades. Diu: el vertigen s'agudits amb els dies a la velocitat dels forats negres, envestint com braus una vaga idea de cosmogonia. I anem tirant. Mantenim el sentit de l'humor, sabem les distàncies, l'escatologia, les calçotades, i ens anem tacant el pitet rient a 1000 per hora, embriagats i perduts, flotant en un puntet blau, univers endins, sense saber per què. Un dia d'aquests, no sé si miaular, esperar un núvol en concret, contemplar-me les mans o desesperar les hores. Tot té una pàtina com d'inutilitat. I això que he vist, flors, cuques de llum, i conec la màgia de les libèl·lules. Però hi ha dies que el batall va foll i atem i fem fila. Perdona, per anar al cel, ara tires tot recte fins la mort i allà preguntes. Pam, vori, miracle. Tot això, d'aquella manera, i el dia que em va mirar un mussol sense jo saber-ho, hauria ser d'una altra manera, més porpra. Et desitjo tant que em crema, que em fa mal, donar l'hora, comprar pa, caminar recte i no plorar. Ets la fruita, jo la gana, ets la pera llimonera, jo la gana, la trempera.
anys vaig rebre un correu electrònic d'una institució cultural que deia així: Enric, t'agrairia molt si em poguessis enviar tan aviat com et sigui possible una breu nota biogràfica teva, 5 línies com a molt. Jo vaig contestar: havent sortit d'una figa, de seguida vaig aprendre a anar de culs per terra i entusiasmar-me amb les encegadores lluminàries del cel i a nedar en l'oceà grandiós de la llengua i a respirar tota mena de diòxids. En una època de la vida tenia una amiga que era ballarina, moderna tècnica de Martha Graham, escola Martha Graham, una mica escola Limón, José Limón, línia una mica Sergi Albert. I em fotia molt la tabarra amb la cosa de que la seva art està molt per sobre de la meva. No ella per sobre de mi, sinó la dansa per sobre de la cosa. Perquè el que ells fan no es pot dir paraules. Què té l'argument? Llavors un dia rebotat vaig fer aquest poema que diu: la manera més salvatge de moure el cos, la manera més subtil i muscular, més a prop de la matèria, feta font, perquè font és, el moviment del cos més insultant de tots, i sí, si vol, el més amorós, és la paraula i parlar. Vam fer amb la ballarina un cop vaig escriure un poema que no sé a quin nivell em vaig posar, perquè en moments he retrat meu i en moments seu i en moments barrejat. Per exemple, quan diu sota la seda estampada de rínxols, que soc jo, que vaig amb aquestes camises. Però jo vaig escriure sense pensar. I després en aquest poema vam muntar un número de que ella ballava i jo li deia el poema amb ella. Ella ballava de cara a la gent i jo recitava de cara a la ballarina, com els flamencos. I li deia això: Frankenstein de cantonada, disfressat de papagai, insensible i susceptible, t'enlluerna un plàstic negre, bossa de brossa oblidada. El sol que enfila al carrer et carrega anys a l'esquena, dus la ganyota posada. Ja no saps quant de temps fa que no pots saber qui ets sota la seda estampada de rínxols i de clavells exaltats, com els xisclets del paó en mal de femella per un sol que qui en vol més, car d'un sol cabal calés. Cony de Déu, Déu és sa mare, quina llei diu que ara calli, bruixa vella i mentidera, sac de nervis sense ritme, tens el destí maquillat com una actriu que declina sense haver-ho mai estat, poca pena embolicada de falsa pena sentida, porta tancada per dins i per fora hi ha escrit vine. Ets Frankenstein, ment bonic i francament Frankenstein, per molt que facis la cara que fas de joguina cara. Si per dins tot et patina, se t'acaba la benzina i a sobre dius que ets poeta com si et diguessis alzina i no saps on tens la dreta. D'això en dèiem fer pastetes. La destra se't fa sinistra,
No hi ha vida sense febre, de rosa, de gris, de negre, del gallet gallard petit que ompliràs de salivera i altres sucs que no te'ls dic amb un ritme d'olivera, de pi blanc, de metralleta, de rompre el dibuix del cel com la Sagrada Família que crida els déus que vindran dels espais amb una barca de 4 pams i remant i entraran pel parallamps engolint llamps i llampecs, anelles d'una cadena de flors i de ganivets, de somnis mullats, de xones i de cigalots ben drets. Desperta'm! Jo també he vist que en Joan Josep Camacho Grau no ha pogut venir, per tant un poema seu que es diu Si fan fa, escrit l'any 8. Un abraç que fot molt mal és l'escriure. Un tros de pa amb sal i mel és l'escriure. Un instint que val per 1000 és l'escriure. Un traguinyol de formol és l'escriure. Un carro tirat per mul és l'escriure. Una cosa que és igual és no escriure. I ara aquest és aquest gènere que els medievals li deien pastorela. Els trobadors tenen aquests poemes a la dama, però després hi ha aquests altres a la pastoreta o a la pagesereta que es veuen pel camí, que li tiren els trastos i que contesta bé o malament. Aquest estil de poema és la pastorela. I em vaig fer una quan era a Alemanya, a Berlín, amb una gitana que vaig veure passar, que té el pinta de venir dels països de l'est d'Europa. Una paueta rumia Romania. Guita la pau a rumir que rumia Romania. I jo que li dia paueta, rumir, què rumia? Romania. No em volia. No valguia, fa sabia. La cançó li va per dins, romania i ni em sentia. Bona nit. Començarem amb una poesia d'un senyor que resideix a Sabadell que es diu Andrés Cerezo. Y han entrat en banys, com alguns que han entrat en banys. Diu, caducidad. Cuando buscas lo imposible y das los pasos es tarde, porque la hoguera ya no arde por falta de combustible. Aunque parece increíble, vas perdiendo la ventaja por algo que se desea, y aunque suba la marea, lo mismo que sube, baja sin terminar la tarea. Deseo y fogosidad son dos cosas muy corrientes, pero tienen diferentes fechas de caducidad. Con el peso de la edad, el fuego ardiente envejece hasta que desaparece. Pero, por más que seas viejo, el deseo es un reflejo que inmutable prevalece. Una de propia, que la vaig escriure en castellà. Un mundo desquiciado, tan sabio el ser humano y tan perverso, que el inconmensurable espacio explora. No ha hallado un mundo vivo y tan diverso, igual que el que la Tierra ofrece ahora.
hasta hoy parece que no está contento de que su destructiva acción no alcance lejanos mundos y así va en aumento su codicia con trágico balance. No le basta con subyugar la tierra ni herirla en sus entrañas más profundas. Su pecho un odio fratricida encierra e ideas agresivas e infecundas. De las selvas destruye fauna y flora, extingue las especies de los mares y el mundo y todo ser sensible llora al perder sus riquezas y sus lares. No lo frena el clamor, ni los lamentos, ni la razón, sentido, ley de vida. No tiene escrúpulos ni sentimientos que acallen su conciencia corrompida. Y lo peor de todo es que a este paso no podrá detener nadie ni nada el engaño, el desorden y el fracaso de una legalidad siempre burlada. Tan sabio y tan perverso el ser humano que aunque del cosmos se hubiera adueñado, solo podría con su instinto insano exacerbar un mundo desquiciado. Bé, ara en recitarem una que l'atribuïen a Vicent Andrés Esteller, vull dir, bé, sí, Vicent Andrés, però no sé si de tercer cognom es deia Estellers, era un altre. Per mi era un altre. Es diu Bodes de plata. Ara farà 25 anys que deixant-me dels companys vaig contraure matrimoni amb la noia més formosa, més simpàtica i xamosa del carrer de Sant Antoni. Ens va unir mossèn Macari, que llavors era vicari de l'església de Sant Joan. I després de beneir-nos, em recordo que va dir-nos amb la bona fe d'un sant: tu ja ets d'ella i ella és teva, i si com Adam i Eva viviu sempre ben units, podreu a Déu fer l'ofrena d'almenys tenir una dotzena de fills bufons i eixerits. Jo no sé si aquell bon home va voler gastar una broma, ho va dir amb bona fe. El cas és que des del dia que em va fer tal profecia no acabo de veure el què. I no és pas perquè l'esposa ni la sogra em facin nosa, res d'això, Déu sap prou. El que em perd per les cruïlles són 5 fills i 4 filles que m'estan fent el cap nou. I si es pensen que exagero i que això en què em desespero són flòrnies solament, vostès podran comprovar-ho perquè vaig a demostrar-ho si m'escolten un moment. Estan pròxima la data de nostres bodes de plata, amb l'esposa vam pensar sortir d'allò rutinari i amb un tec extraordinari nostra festa a celebrar. Jo no sé si amb l'alegria o per la golafreria de tipar-se un dia tots, des del gran, que es porta l'oli, el petit, que és un pipioli, començaren a fer bots. D'alegria i d'esgoig plenes ballaven també les nenes sense ritme ni compàs. Fins al més petit de casa, que mai de joquent i en base, també va ficar-hi el nas. Tot anava bé. De sobte, sense dir jo parar-hi compte, comencen els nous germans a lluir les seves manyes repartint-se més castanyes que en el dia de Tots Sants. M'enfilo dalt de la taula dirigint-los la paraula perquè acabi l'aldarull. Em falla la cama esquerra i anem taula, jo i per terra, i a la sogra l'inflo un ull. Amb aquesta esparverada surt la dona ataralada, encendit de barrabastall, i quan veu aquella escena de coratge i joia, de coratge i ràbia plena, em vol tirar escala avall. Tothom mana, ningú calla. Com a broma de canalla, el petit del gran s'enfum, i aquest tant es desespera que agafant plat i cullera, plaf, li tira i trenca el llum. Ens quedem tots a les fosques. Plats i bots volen com mosques i el porró es fan 1000 bocins. Gràcies a la meva esposa, que té un geni que s'imposa, la pau regna al cap de poc.
I quan ves tanta desferra de vaixella que hi ha a terra, de vergonya em torno groc per mor d'aquells bordegassos en 4 minuts escassos acabem de quedar tots sense plats, ni setrilleres, ni cassoles, ni culleres, ni porró, ni vi, ni gots. És a dir, que el que és de Pisa hem quedat quasi en camisa, com sol dir-se vulgarment. Si visqués mossèn Macari, aquell boi de cent vicari que per sempre ens van deixar, li diríem diplomàcia. No m'ha fet pas gens de gràcia el que em va pronosticar. 12 fills em va prometre i al cas i al peu de la lletra s'ha complert el seu anhel, però en fer tal profecia no em va dir els fills que tindria que em voldrien prendre pèl. Si per ells no tenim pisa, si per ells la passem llisa i cap d'ells se'n fa capaç. Pels 9 fills, senyor Macari, s'ha igualit l'aniversari del 25 del nostre enllaç. Més, si per tot Saragot no hem fet bodes de plata per tenir massa bon cor, serà tota una altra cosa el dia que jo i m'esposa celebrem les bodes d'or. Bé, l'últim poema que he escrit diu, inspirat en una tornada des de Barcelona a Terrassa amb l'autobús nocturn, diu: el motor cansat i queixós de l'autobús nocturn va remuntant via Augusta, el seu soroll s'incrusta, el cap ens tusta, s'infiltra per les arrugues dels nusos de les mans vençudes, per la cua de l'ull de mirades perdudes, que no reaccionarien a crits de foc ni advertències sinistres a funestes tarotistes, mirades extraviades per laberíntics pensaments, interpretacions, associacions de passatgers tan lluny de l'autobús nocturn quan hem vist Mallorca, que és la senyorença del món. Un poema que després us faré una pregunta. Diu, els bons propòsits. Diu, el carrer Arquímedes és el que puja
o és el que baixa? El Galileu és el que baixa o el que puja? El que puja és el que puja o el que baixa és el que passa? És que de tant en tant la xemeneia s'escampa pels caps i terrats i rebots i dic, si me'l perd el domini patològic, i que no, i que aquí juguem així, les regles improvisades. A Can Xemeneia som així, del morro tort, més aviat rabiuts i encallats en una síl·laba gastant saliva en va. A la ciutat li manca una estàtua, un monument de ferralla dedicat al Cantinfles. Cantinfles oferint un brindis per aquest sospir que és la vida. Transmetre amb ferralla i reciclatge una emoció continguda d'uns ulls plorosos. L'homenatge a l'amor i millor serà molt diferent, necessitarem una infraestructura molt més ampla i tonelades de clavells. Però per ara centraré la meva atenció a les radiacions ultraxemeneico-crítiques que pot irradiar una estàtua abstracta dedicada al Cantinfles. 40 metres d'alçada crec que seran suficients. Necessitaré camions, desballestats, una radial i una grua. Demà m'ho miro atentament. I ara la pregunta, que l'encerti, s'emportarà un exemplar a la gresca, aquest fulls que he grapat i que podeu obtenir pel mòdic preu de la voluntat. Diu, el carrer Arquímedes és el que puja o és el que baixa? És molt difícil ara decidir. Després ho arreglem, teniu la possibilitat d'això i us envieu un exemplar del rei Carxofa. Diu, alça Manel entre la rauxa i la disbauxa i el ruixat del diumenge i convida'm a petons, que avui vivim i per tant deu ser el Dia Internacional de la Filigrana Domèstica, el Dia Universal de qui dia passa any empeny, deu ser. Avui és el meu sant i el de tots els esmaperduts del món. Ho reivindico, faré una pancarta que hi dirà ànims, ànims, ànims! I hi haurà una festa que vindran els grans nàufrags, els bubobops. Vindràs, estàs convidadíssima. Si pots, porta alguna de veure i aquells gestos tan teus que em fascinen i que quan me'n vaig a dormir em donen molta calma, conscient que existeixes. Gràcies, diu, m'ha niat la poesia a l'extern i ara ja ho he de fer extern, o no era poesia i era l'hivern. Potser una ambulància, potser una minúcia, potser unes resquícies, potser no m'estic morint i només són unes microvibracions a les galtes d'una noia que s'aproxima amb unes camigües llargues, amb malles, una atracció em puja per l'olor i la presència de la noia que passa, deixant-me molt sol. Un poema basat en fets reals, tot això va passar de debò. Diu, junts dormíem sota els ponts, als portals, fèiem autostop sota l'aiguaneu o ens duien en cotxe patrulla. Trèiem el nas als precipicis i sovint creuàvem les vies. Tu tenies por de les serps i jo, més valent, anava al davant cantant, potser, ara badant per una formiga. Al bar, de la gasolinera, del prostíbul passat, al polígon, vas demanar una ronda més aquell vi barat i deliciós, sense tenir carers. I el cambrer, que ens comprenia des del primer moment, ens en serví 2 o 3 més. I vam marxar amb el cos calent i fent tantides. I era un miracle la teva pell i els teus petons arraulits de nit sobre els cartrons, sentint passar els cotxes folls de l'autopista. I quan ens intentaven identificar i els Mossos xerraven per la ràdio, tu m'agafaves fort i em pesaves salvatge davant d'ells i tot dins la seva legalitat. I amb l'albada vas treure't de la màniga aquells 20 duros daurats com el sol i vam anar a intercanviar-los per un cafè amb la civilització. Llavors, tu, distreta, no vas sentir aquell padrí de sec entussejant feliç a Can Bon Matí, l'hereu Riera.
un poema que es diu que el Santiago és una casa que hi havia al carrer Major de Sant Pere, de l'antic poble de Sant Pere, que van tirar a terra. Amb la Fira Modernista a tocar, aquest poema encara agafa més força. Llavors m'heu d'ajudar. El que havia pensat és que jo us faré una senyal, que per exemple podria ser així amb el dit, i quan veieu que faig així heu de dir terra. D'acord? Podem fer una prova, no em deixeu malament, que he vingut gent. Fem la primera prova. Terra! Perfecte. Fem una segona prova amb la doble R més marró, de terra. Terra! Perfecte. Ara aquesta ja és la bona. Que el Santiago. Terra! Terra! Les cases de Terrassa per... I les llambordes no borden amb el pas dels carros que tireu a... Aquí hi havia una casa, després profunda esquerda, i ara alumini, doble vidre, una merda. Que el Santiago escolta el martell pneumàtic del segle XX, que s'imposa la raó i el dret a la nostàlgia perquè em crida el més que tu, que ets de Terrassa, s'emparenca i me la raça. Contents i ben acompanyats, i llavors aquí trobem perquè és un poema molt important. Deia mentre el busco: amor meu, tinc un armari tot de camises que t'aniran grosses, però és igual, són molt velles. Perquè hi ha una sèrie de... Penso que això va començar al segle XX. Una sèrie de gent que diuen que en realitat, en el fons, la poesia parla de la poesia. És allò com... Si ens discutim, no ens discutim sobre una cosa, ens discutim del discutir. Per què m'has de dir cridant? Però si no he cridat, però sí que he cridat. Però crec que la poesia, com han demostrat aquests, parla de moltes coses i... no ho tens. Hi és. Gràcies per aquí. Es diu Miri. La finura de la literatura, de la poesia i de l'art, de l'escriptura. La figura de la literatura, de la poesia i de l'art, de l'escriptura, es pot dir que mira, i que mira de fer que la persona miri cap a una cosa que la literatura i l'art i la poesia i l'escriptura no li importen una merda. Que em va venir aquest verb tan estret. He posat una cita de Jacinto Verdaguer que diu: llurs sardanes les estrelles, els satèl·lits llur dansar, 36.000 idees que a ningú li passen mai pel cap surten i es ponen als horitzons del nostre món i orbiten. Unes cançons que venen de per munt i porten pau i llibertat als homes, pels descampats de fora vila orbiten. Un senglaret que ha just perdut el gust de la mamella i ja cerca altres coses, sempre al voltant del meu cervell orbita.
teatre de l'absurd, però no ho sé. Em vaig apuntar a la llibreta. Ai, no em surt res. Escolta, les muses. Les muses diuen calla i escolta. Però quan si es diu menys un. Miri, posi-me'ls tots. Tots? Tots, menys un. Menys un. Menys un. Menys aquest. Menys aquest. Menys aquest. Aquest me'l guardo. Aquest es diu Moris de Gust. I vull proposar a veure si em paguen uns calés a cervesa Moris. Moris de Gust. Són molts merdosos i merdosets clavant-me amb pentes que vaig mirant d'esquivar i esquivant. I el que m'irrita no és l'haver de viure corriguent fent zigazagues, és la idea que es fan de mi aquests matxaques de la publicitat. O el mateix, aquí el plantejament sense... Vols un cotxe sense marca i que no cremi petroli ni potegi els animals? Sí. Aquí és un tema que he tocat moltes vegades, que és el de la pintura abstracta, l'art abstracte. Jo porto tota la vida intentant fer un quadre abstracte i sempre em surten figures. I aquest està en referència amb una de les obres que diuen allò que m'han marcat, que és una cosa que popularment li diuen la princesa del pèsol, però si vas a mirar l'original danès de l'Andersen és un cigró. A l'art abstracte. Allò de sota de tots aquells matalassos és un cigró i no pas un pèsol. La rodonesa dura i no ben bé rodona del cigró, ni ben bé llisa, no deixa dormir el pobre pintor que aspira a l'art o pintura abstractes. Mira el cigró i estudia. Contempla i mira mentalment el cigró i pensa. Sembla que es mitja dorm, però es desvetlla veient el cigró i sent, imagina. Què sents? Què imagines? M'imagino la rodonesa una mica bunyeguda i el seu color modest i sento i sé que seré princesa de bo de bo. Estic fent poemes últimament que són com si destil·lés l'última gota de res de la lírica, o no sé, però aquest és una cosa de la meva infància. La història de l'oncle. Devia ser un dia de festa, no sé si un Nadal o què era. Aquí hi ha un vers que m'agrada molt d'haver-lo escrit que diu: amb un llampec d'eufòria s'alçà dret. Ja ho estava. Doncs bé, la història de l'oncle. Amb un llampec d'eufòria s'alçà dret, ja ho estava, deixar el got a la taula i ens explicar una història que tota la inventava al moment, de memòria. I a la paret, penjada, una natura morta de pebrots i que a banda d'això no me'n recorda res més d'aquella tarda. O sí, també una cosa,
que bevíem garnatge. És una sèrie de 2 poemes que hi ha una història sense història. I aquest és un altre ben diferent. És tan baix, és tan poc, és tan arran de terra, tan quasi res, tan perquè sí, sense motiu, sense saber per què, tan poca cosa, tan a peu, i amb una tanta miqueta de tos, i tan, mira, no, res, i tan així que sembla inútil, però mira, ja hem aixecat un pis més, llaurat una vessana més, explicat una història més. En una d'aquestes situacions que trobes a vegades que reciten no sé quants poetes, una història cada un, i al final no saps si escoltes o no escoltes, te'n vas a fora o... Però sentia un, de cuyo nombre no quiero recordar, que diu un vers que em sona, un segon vers que és allò un tòpic, després un clixé, llavors una banalitat i així. I al final diu, mentre la nit davallava lentament. És l'únic que me'n recordo concret. I llavors jo em vaig anar al racó i vaig escriure aquest, que li vaig titular, que no té res a veure, però bueno. Ai, Katai Kinun. Katai, que és el nom antic de la Xina. Ai, Katai Kinun. Li agradava tot amb canyella. Fotia canyella a tots els plats. A les sopes, al suquet de peix, al brou de gallina, als talls de carn, a les patates, sempre, a tot arreu. Fins a la Xina s'han anat a peu a carregar canyella, i mentrestant, a fora, la nit va caient a tot hòstia. Poema en forma d'acudit. Aquest títol el vaig posar perquè vaig dir i em va dir això no és un poema, és un acudit. I vaig pensar, sí, té raó, però... Em dius un poema, llavors, poema en forma d'acudit. Diu, l'arena ha fet un canvi, diu, si no se li nota res, diu, per això mateix. I un poema, però, diguem, assembleari, antic. Aquí m'he inventat una planta que li he dit Rubionis Tudoricucs, en homenatge a Rubió i Tudorí. Suposar que és una brot així una mica. Discutíem assembleari, ja ho he dit, no? Discutíem asseguts a terra, sota les branques sorprenents d'uns frondosos Rubionis Tudoricucs, i dels 3 grups, els de vora mar, els de terra endins i els altres, només van coincidir plenament el primer dia amb una cosa, en les gallines, o més ben dit, en la gallina, que si no fos per ella, no hi seria. Ella, que posa uns ous tan fràgils i en surten uns pollets tan indefensos, i la vam adoptar. D'aquesta primavera, en 15, fa un mes o així, estic vivint a l'Eixample de Barcelona i un dia surto fora i m'ha semblat la primavera i el dia fa 15 dies, no ho sé, però ho vaig veure així. Vaig anar al Maresme, en un lloc de Caldetes, una casa abandonada. Primer moment de primavera al Maresme, en una casa abandonada. Cel i mar
migdia en punt. La casa oberta al cim del Puig, rampa de llançament. Les figueres de moro a la taulada, amics que saluden. L'escampall de flors, joia i goig. L'atzavara, bestiassa amorosida sota els pins. El garrofer, garrofer. I el meu cor, diamant, patat en 1000 bocins. Bé, un poema de creació pròpia és un sonet, a l'estil de Francesc Vicent Garcia, o sigui, el rector del Bany Forn. A una dama que passava per l'avinguda de Francesc Macià als indrets de l'edifici Mil·lennium el dia 2 d'octubre de 2003 a 2:15 de la tarda. Me n'adono de la vostra figura i veig que és la d'un cos jove i gentil. No sé si és prou helènic el perfil, però és esvelta i plena de l'estatura. I l'instant ha estat per mi tan gran ventura que m'ha fet oblidar l'edat senil. I he deduït que puc estar tranquil si encara el desig mòrbid em perdura. Coneixem des de dates mil·lenàries que en variats vestits de formes vàries s'hi veu allò que es vol o allò que es pot. I em tenten les opcions complementàries d'admirar les turgències mamàries o el generós encert del vostre escot. Ara anirem una mica avall, no gaire avall perquè també se celebren aquí, oi? La fèria d'abril i tot això. El senyor José María Pemán va escriure un poema que es diu Feria de Abril en Jerez. Y es que Andalucía es una señora con tanta hidalguía que apenas le importa lo material. Ella es la inventora de esta fantasía de comprar y vender y mercar entre risas, fiestas, coplas y alegría juntando a la par negocio y poesía. La feria es un modo de disimular, un modo elegante de comprar y vender. Se lo oía decir un tratante. Hay que ser inglés para hacer un negocio, poniéndole a un socio un parte con 20 palabras medidas, que cada palabra te cuesta un dineral. Compro vagón y de 5 toneladas, top, urge envío. ¡Qué cursilería! En Andalucía con 20 palabras no hay ni para empezar, que hay que darles un poco de sal. Lo de menos quizá es la venta, lo demás gracias, la que, el hacer que vuelve y volver y el darle al negocio su sal y pimienta, como parece. Negocio y poesía, feria de Jerez. Rumbo y elegancia de una raza vieja que gasta 10 duros en vino y armeja vendiendo una cosa que no vale 3. Jerez, el cielo bonito se viste de oro y añí, lo mismo y bajo de Tito aquella tarde de abril, en la maestranza, en Sevilla. ¿Te acuerdas? ¡Qué maravilla de tarde de primavera llena de luz y color! De allí se fue a Talavera, ¿te acuerdas? Y no volvió. Pero volvamos al caso. Móntate a la grupa mía. No hay en toda Andalucía caballo de mejor paso ni de andar más señoril. Vamos a echarle un vistazo, niña, a la feria de abril. Qué filosofía la de aquellos mulos castaños. El lote bajo la modorra pesada del día parece hecho en barro. Va adelante al trote, pasando un caballero, pasa un señorito, 3 coches, un auto, nada les asombra. Cada uno se busca su pizca de sombra bajo la oreja de su compañero. Y empieza el trato.
pinta un garabato, la vara del coli, se apoya en el anca, saca su pañuelo verde y raya blanca, lo dobla, lo guarda sacando la punta, tose, pisa, se para y pregunta: ¿cuánto da por ella, Currito Durán? De los 700 no pasa un real, engacha y rendía sobre el menudillo. Tiene mala vista, La tengo cava, no es buena la jaca, pa' un organillo. lo dice la envidia. La formalidad, Estáis ya pintón, tengo hiperplavidia. pues ve a Lanzarón. Y suenan lejanos rodar de cencerro y un mugir de vaca y un ladrar de perro. Se ha escapado un burro. Corren 3 gitanos. La yegua la sana se ha puesto de mano y ha encallado un Austin en un barrizal. Y suena un rebullicio largo y palabrero. ¡Mira, Tito Jaime! Parece en inglés. Y sobre un alazano pasa un caballero con chaqueta corta, don Pedro el Marqués. Y hay un viejo negro, censeño y enjuto que vende globitos. Y el que a 2 reales retrata el minuto. Y el que ofrece flores. Y el que vende pitos. Y el gitano viejo que olímpicamente tratando su burro charla, llora y miente con el gesto grave de un emperador, risito de negra, mirada catuna, la cara verdosa con la aceituna y los dientes blancos como el alcanfor. Y luego el paseo, la ardiente cascada de coche y gente que orlan la barraca, gritos tambores, altavoces, matraca. ¡Pasen, pasen, pasen! ¡Vean la serpiente! ¡No hay peligro alguno! ¡La entrada real! ¡Pasen, pasen! Costumbre de Oriente, vista y figura. No hay nada que atente contra la moral. Y tambores y campanas y tararelas, trompa y cornetín. Y luego el paseo. Y hay un viejo que junto a los caballitos comenta inocente a un niño: ¡qué gusto le da! Y voces, y pinto, tambores. Y el bar de Luisa Fernanda tocado con un trombón. Y el quejido largo del acordeón. Y una voz, una limosna al pobre manco, y otra: del ciego tened compasión. Y los encerritos que en el tiro al blanco mueven unas tristes vacas de cartón. Se luce el recluta junto a la niñera y la mamá mesa vestida de raso, lleva 2 de largo y una tobillera. Y qué dialoguillos se cogen al paso. ¿Y esta barraca qué? ¿Qué dice el letrero? De ti, cada vez. ¿Y el cartel que pinta? Una mujer en malla y camisa. ¿Qué le facha? ¿Qué? Juana, Paca y Lisa, pasamos a prisa, eso no se ha visto jamás en Jerez. Y así va la feria, como en una noria, 100, 1000 veces pasa el canjillón, y así se va el día, la noche cerrada. Llega el farolero burlón y cansado que viene apagando la iluminación, y queda un borracho que de lado a lado viene gritando: ¡viva la revolución! Pasó el rebullicio, pasó la alegría. Así son las cosas de esta Andalucía. La forma brillante, el fondo vacío, para muy poco cante, muy largo el jipío, a menos negocio, mayor fantasía. Así son las cosas de esta Andalucía, masa que sustancia, feria de Jerez, rumbo y orgullo de esta raza vieja que gasta 10 duros en vino y almeja vendiendo una cosa que no vale 3. Bé, em sembla que queda temps per l'últim passi. No sabeu lo difícil que és sortir ara després d'aquests 2. Tenim uns poemes eròtics, per exemple, eròtico-festius. Diu:
gelat, molt fred, fred, no tan fred, tebi més calent, calent, més calent, hòstia, calent, exactament calent, calentíssim, calent, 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 em cremo, m'he cremat a gust. Una altra línia diu beso coll, baixo al pi, llepoví, beso molt, llepolent, beso molt, baixo panxa, beso piga, beso lent, llepo panxa, miro als ulls, beso front, busco coll, beso piga, llepo molt, beso llavis, busco llengua, toco pi, beso boca, llepo piga, busco coll, baixo panxa, beso piga, busco avall, baixo més, beso piga, busco figa, busco més, baixo més, beso pigues, beso molt, beso cames, busco llavis, llepo figues, beso molt, beso poc, llepo molt, beso més, llepo pigues, beso llavis, figa moll, llepo lent, beso molt, llepo pigues, i prou. I, per exemple, com que ja queda poc temps, faig un parell més i diu estic content perquè em puc abrigar una mica i tot va bé si vaig lent i no m'accelero o distrec mirant la teva ròtula. L'havia llegit aquest o no? No? Una mica de dubte. Però ja deixo pas per acabar, perquè tinc el temps. Diu, aterrassa a la raça, el desert és una passa, o potser és un gramassa. Passo cap a casa. M'he fet alguns contraconceptes d'aquests dels literats. Abans m'he ficat també els que diuen que la poesia només parla de poesia. Aquest un altre que es diu cor trencadell, que és una paraula que vaig aprendre a l'escala. Hi ha un tipus de malló que és el que té la closca més fràgil, que és trencadell. A vegades el trobes que ja l'ha picat amb sintètic. Hi ha una cita d'un poeta que es diu Jimi Hendrix, que diu But first, are you experienced? Have you ever been experienced? Well, I have. Els primers cops que vaig veure i sentir la famosa expressió de poesia de l'experiència, no sabia què era. I pensava que es devia tractar o bé de la poesia que se centra en el fullar o bé dels que han pres LSD. Amb 16 o 17 anys jo havia escoltat molt un grup de rock que m'aixecaven amb això. La meva trencadella de sensibilitat eren la Jimi Hendrix Experience i el primer disc hi ha la cançó que precisament es diu Tens experiència o tens l'experiència? On deixa entendre que ja s'entén, oi, de quina experiència parlem. No cal que ho especifiqui el cantant. I com que no ho especifica, jo continuava amb el dubte d'entre les dues possibilitats abans esmentades. Però, digues, tens experiència? Has tingut mai l'experiència? Doncs jo sí, afirmava amb serenor en Hendrix. Mentre que jo, distret i despistat, que és el meu estil, no sabia si sí o si no o si què. I al final la cançó es clou amb una frase lapidària i tendra. Not necessarily stoned, but beautiful. No necessàriament col·locada, però sí guapa. Que es refereix, esclar, ara ho veig, a la poesia de l'experiència. Porta una cita de Màrius Sampere que diu el dimoni no és pas l'altre, no, sinó ell.
és un altre dels conceptes així. Aquí, que m'hi fico, que es diu aquests altres que prediquen la alteritat, com si fos un valor, i posen en majúscula l'altre. Fan violència al seny, al zen i al verb, perquè el cas és que l'altre no acaba d'existir del tot. Els altres és un altre cas. L'altre no existeix de la mateixa manera com existeix ella o existeixes tu i ni com existiu vosaltres. És un desconegut i no saps ni com es diu, no saps ni si es diu jo i parla en primera persona com quasi tothom. És un desconegut en el sentit vulgar de la paraula. Quan li dediques ni que sigui una mica d'atenció, ni que sigui de lluny, deixa de ser un altre i passa a ser aquest o aquell. Comences a sospitar-li un jo possible, el seu jo és un altre, però ell no és pas l'altre, és ell. Qui sí que seria un altre majusculitzable series tu, segons com. Ara, si hem d'arribar al punt aquest de tu és un altre, és que la nostra relació falla, noi? Segona part. Després d'haver escrit això, és allò d'aquell de quan sentia a l'hora de sopar la veu que des de la cuina li cridava «Com vols l'ou?» Ell sempre contestava, acompanyat d'un altre. Ja acabaré amb un petit fragment petit, de forma relativa d'aquest poema de 324 pàgines, que es diu És un tros una mica tràgic que només he escrit a Berlín. Jo a l'època que vaig estar vivint allà una temporada em vaig trobar en diferents llocs un nen com de, no sé, entre 10, 11, 12 anys, tenia alguna malaltia. Segurament de la pell duia el cap pelat, tenia com clapes, una mica rares a la pell, i me'l trobava aquí, allà. Es posava en llocs, no era un que anés demanant ni res, però es posava en llocs que el veiessin. Un nen dur com una pedra, malalt d'odi, perd els cabells i també clapes de pell de la closca, fa fondre els ploms, fuig de la pensió, de l'hospital o del que sigui i va a asseure's a terra en un racó de quasi al mig del pas, vora la fira de la plaça Nova, a la vora no, en plena fira de la catedral, allà on tothom el pugui veure, tombant del camí que mena a Nadal, més important que curar-se, més important que fer llit i potser tampoc ni curar-s'hi, més important que arreglar la llum a la pensió o a l'hospital o el que sigui, és la seva obligació mostrar a tots els grans i petits endiumenjats la fosca del seu crani, la força del seu odi, la fonda del seu mal, la forma de sa deformitat, la fòbia de la seva pell, la forja de fer-se el mut com una estàtua, sí, però purulenta, de goigs agònics, en anyets 11 d'odi i de dol. Ja en sap més que tu i que jo de pessigar-los dolorosament el mugró de la indiferència als indiferents. Ell és diferent, té el dolor al punt de dalt, té el mal al punt de tot de dalt, sap que pateix més segurament que els altres, se sent obligat moralment a compartir-ho, per això ha fos els ploms de la presó o com se digui i ha baixat a ciutat ara que hi ha les fires i no demana, no, només ofereix, gairebé ofereix i ho ofereix tot. Vull tornar-me'n enrere, vull tornar-me'n enrere, vull recular 3 hores avui, 3 hiverns, 3 enteres edats fins als meus 11, reprendre el fil del mal, somni integral, pesombres insospesats, portem 11.000 anys verges llum, mig mal passant de llarg del mal car i que atura, excepte que ho atura tot, el mal caricatura, càrrega dura de criatura, tot t'ho atura, tret del torrent d'homes i dones que li passa a la vora, l'esquitxa de fang, l'esquitxa de merda, l'esquitxa de palletes d'or i de cançons, tot el teu cos ferida, no ens capa al cap, ens capa al cap.
La ciutat resseca sap que s'ha tornat de cartó, nen, i el teu cap és un cap de misto, ara tens el poder únic, la vida tu l'has fet de distracció única, vull recular. Cents i cents d'estafadors es troben fent cua a l'única farmàcia oberta, són festes. Necessiten pomada suavitzant per als mugrons i no n'hi ha, no n'existeix, o almenys no existeix gaire. Robert, has vist el cap d'aquest nen? És un cap de misto cremat i encara fumeja. Mira, però en Robert, trabat, no diu res, s'esgarrifa, a pesar que no nota que les entranyes de la seva dona, un incendi inèdit i descomunal, ha deixat la ciutat feta un desert, un cementiri de gòbits, sense cap interès per ella mai més, i li fa les entranyes estranyes, estèrils, allò que es diu estèrils, no, però en el sentit d'en Robert, sí. En comparació amb la fira, sí. Quants anys fa que dura aquest diumenge? Quants anys fa que dura aquest deliri car i cancerigen de parir coses, objectes, animalets, panets i fills, i cossos. Roberta, què deies? Qui? Jo? Vés a parir. Ah, sí, això, que se m'ha tancat l'oberta de les estranyes, aquí, sí, mira, toca. Però en Robert ja s'allunyava, deixant-se arrossegar per un torrent de correnderes farandulaires que li passava a la vora, cançonetes hipòcrites enllà, no li apaguen poc, que li apaguen el nen del cap del mal car, que fa el mut, el nen, no el mal, no car d'argent, el mal més car de veure'l, tant no car de curar, més car de sofrir parat. La Roberta, pel Robert tampoc, no s'hi capfica més dels contes, ja el toparà demà quan torni de punyir. Ell una mica potser s'estranyarà d'ella que no li obri les estranyes mai més, però d'estranyar-se tampoc ni en sap gaire, ni se n'estranya pas gaire. La humanitat camina, va de cap a la guillotina, diuen que s'ha espatllat, puja a la muntanya del perdó, també quasi sempre en aquests casos, clar. Hi ha una parella d'idiotes que es queden més endarrere, ell infla el pit i ella s'infla els pits sobre la llengua de roca amb el castany llum, evocant notes i notes en el cap violí. Sembla mentida que sembli tan fosc, sembla que ni s'hagin de poder veure ni els cecs. Cada vegada que se'n va la llum a la pensió, la terra baixa, gairebé un pam esdevingut brou de gallina, brou tristonot, diu el rei, brou diví, piramidal, luxori, gloriós, diu el poeta pobre. Quin remoreig de rèmores cau esperança endins, però no et rebregares. Ah, però, parar, boig, diu el barber de la Unió, diví, pirata d'alt, altaull i gloriós, diu el miró de la partida, i algú si un recorda, toca tu a capbussar-te, estic, ferret, got fort d'home, faldot, estec de mort, continuació del començament començat abans. Ara, per al lector, rompa-li l'umbilic a la barana, navegant cap a un estel permanent en una espècie de somnis, ponts, fent equilibris a la barana, despert més que els moms i que els borratxos. Crec, ai, des d'aleshores. Ara, per al lector, s'acaba l'inacabat, comença l'acabament. En néixer, s'ofegava. La mare el salvà tenint-lo dia i nit als braços més aviat vertical. A 4 anys, asseguda per terra, designa els sabers invisibles i visibles. A 8 anys, sol, abandonat al tren, plora. A 10 anys, compon l'extens discurs de les armes i les lletres. A 20 anys, cantosseja els versicles del llibre sagrat. A 30 anys, en ple èxit, abandona el piano pel piano. A 40 s'afarta de llapar-li el cul a la mona i se'n va de romeria. A 55 van mitjons foradats per la neu. Havíem treballat junts i ara és una vella de 70 anys, arrovellada i forta com ella sola. La seva, diguem-ne, presència acalla certes pallassades, estronca certs plors, designa certs sabers immiscibles. Un fragment del poema. Posar una mica més de llum. Els poemes d'amor. No haver-te conegut seria terrible. Terrible. I no ho sabria. A sobre no ho sabria. Ai, amiga, com m'agrada de veure entre la fumera que puja del
plat de sopa, la forma tan personal com agafes la cullera. Una altra. Ella es veia apassionada, ell s'hi veia apassionat, i ella va obrir la tomata i ell hi va posar la sal. En aquest viure tan... Aquest es diu de nit. De nit. És un poema d'una concepció, diguem, musical. En aquest viure tan senzill de tantes vides complicades, sobreposades i trenades, has sapigut no perdre el fil i saps cantar moltes tonades senzillament perquè és bonic. En aquest viure tan senzill de tantes vides complicades, sobreposades i trenades, has sapigut no perdre el fil i saps cantar moltes tonades senzillament perquè és bonic. I quan tot dorm i tu descanses i amb el cap planxes el coixí, qui sap els somnis on viatgen ni quin ball balla l'esperit. I acabarem amb un filosòfic, una imitació no, intentar agafar aquell to serè, assenyat, del poeta Hölderlin a l'època final, que era l'època que li diuen de la bogeria, quan devia estar boig, els poemes eren els més... Els poemes anteriors de Hölderlin no acabo d'entrar, però alguns sí, aquests últims tots. I estava ben pirat. No li dava parlar, especialment no li dava dir sí ni no, parlava a tothom com si fos el senyor Marquès. Venien a veure l'amics i vivia rellogat a casa d'un fuster que el deixava en una habitació i deia: «Ei, Friedrich, fa bon dia, anem a fer una volta?» «Vostra excel·lència ho ha dit». I estava així. I firmava Scardanelli, és un nom que se va treure a la màniga, i a més datava, ell era del 1800 i pico i datava pel 1700 o... Doncs aquest poema va dedicat a Scardanelli en reverència i es diu Comprendre. La natura sovint diu que la mort regna arreu, però tot el que es veu és viu. Els homes fan esforços per comprendre i al capdavall és el que es viu que es veu. I és que tot el que és viu és veu. Aquí ho donem per acabat. M'he escrit un poema perquè m'ha posat dedicat amb ell i el volia dir ara, quan m'he descuidat, que és: a peu dret, al mig del pas, ho aguantes tot, impassible, des de la més increïble tabarra fins al compàs més delicat, i no fas cap mena d'escarafall, ni un estossec, ni un badall, oh, silenciós faristol, només un petit grinyol quan et pleguen i au, avall.